Era tan bon emperador. Era jove, però sempre es va preocupar pels seus ciutadans. Tot i així, tenia un aire trist, però des que va conèixer la sacerdotessa de Suzaku i a tots vosaltres se'l veia molt content. Tazuki! Chichiri! Que em sentiu? Sóc el germà de la Miyaka, en Keisuke! Tu ets el germà de la Miyaka? Heu de salvar la meva germana! En Nakago ha vingut fins a aquest món i ara està a punt de matar la Miyaka! En Nakago? Tan sols us ho puc demanar a vosaltres! Agafeu la bossa de la Miyaka i pregueu per poder arribar fins a aquest món! De pressa! És mentida. És mentida. No pot ser. En Tamahome no perd mai. En Tamahome... Ara, ja som un matrimoni. He d'aconseguir que passi un miracle. Yui! Molt bé, Yui. Ha arribat l'hora que enllestim això nostre. És el moment de demanar a Seiryu el teu últim desig, que el meu creador em concedeixi vida eterna, força i poder. No ho vull. Ja no penso escoltar res més del que em diguis. Deixa'm! Escolta un moment, Yui. Has de complir les teves promeses. Les promeses que es fan s'han de complir, si no jo també hauré de trencar la meva promesa. La teva promesa? La promesa que et vaig fer que no mataria la sacerdotessa de Suzaku. Tot i que per ella potser serà millor que es mori ara mateix. Així no patirà tant, no et sembla, Yui? I a més es podrà reunir amb l'home que tant estima. Atura't, si no la Miyaka es morirà! Va, Yui, ara et toca a tu. Has de fer servir l'últim desig que et va concedir Seiryu. Si no fas el que et dic, no tan sols desapareixerà la sacerdotessa de Suzaku, sinó tot aquest món on vius. Yui, sobretot no escoltis el que et diu aquest desgraciat. Em faci el que em faci a mi, encara que em mati. No li facis cas, Yui. De totes maneres, a vosaltres dues us és ben bé igual el que li pugui passar a aquest món, oi que sí? De fet, ja m'ho podia imaginar. Vau arribar al nostre món fugint d'aquest món i podríeu haver viscut feliçment, però no el vau saber apreciar prou bé. Tens raó. En aquell temps, tot això no m'agradava, però érem molt joves i no teníem gaires experiències. Hem nascut aquí, hem crescut aquí, i és aquí on també hem fet molts amics, oi? Oi que tinc raó, Yui? Si s'acompleix el desig d'aquest home, llavors aquest món desapareixerà. Parles una mica massa. Tothom té el mateix objectiu, trobar un lloc per viure satisfactòriament. Què té de dolent voler un món ideal? Vosaltres dues vau desitjar de tot cor fugir d'aquest món. Jo tan sols vull construir amb les meves pròpies mans el món on desitjo viure. Aquesta és l'única diferència que hi ha entre la vostra idea i la meva. La vostra fins i tot em sembla més repugnant. Sisplau, Yui. Miyaka, que ximple que ets. Amb tot el que ha passat entre nosaltres, encara confies en mi? Per fi ho he entès. Jo estava furiosa que em deixessis per marxar on era en Tamahome.
Sí, en Tamahome m'agradava. Però jo, si tu no haguessis estat pel mig, no m'hauria posat tan tossuda per aconseguir que fos meu. Jo ja ho sabia, que tu no m'havies traït. Et conec molt millor que en Tamahome, saps? Que no veus que des de petita sempre hem anat juntes? Tan sols estava furiosa. Semblava que jo fos l'única que m'anava quedant enrere. No aconseguia trobar un lloc entre tu i en Tamahome. Lluís, jo no. Però ara ja està. Ara ja s'ha acabat tot. Estic massa cansada. Volia que anéssim juntes al mateix institut, però... Adéu. Et convoco! Lluís, atura't, no ho facis! Seirio, et devorarà! Lluís, torna! Mireu això! És Seirio! Sí, és ell! Ai, senyor Keisuke, mira això! Tazuki, Chichiri. Aquest és el segon cop que tinc el privilegi de veure el déu de Seiryu. Al final ja s'acosta. I doncs, què et sembla que n'hem de fer d'aquest món Miyaka? Podríem fer que la Yui l'aniquili completament? Va, què hi dius, tu? Torna-me'ls! Et dic que em tornis en Tamahome i la Yui! Ets una simple noia. Però què et penses que em pots fer tu sola, eh? Ara t'enviaré on es troba en Tamahome. I això s'haurà acabat d'una vegada. Nakago! En Tazuki i en Chichiri han arribat a temps! Què? Estàs bé, Tazuki? Chichiri, tu només et miniaturitzes quan et convé, que no ho veus que peses massa per mi? Vinga, fes el favor. Vosaltres... Nakago, ara et toca lluitar amb mi. Chichiri, tu encarrega't de la Miyaka. Entesos, ja hi vaig! Ets un estúpid, Tazuki. Ara que ja s'ha acabat tot, arribes i vols lluitar amb mi? Nosaltres, les 7 constel·lacions de Suzaku, no ens rendim tan fàcilment. Ah! Miyaka! Miyaka! Desperta't, som nosaltres! Has de ser forta, vinga, desperta't! Miyaka! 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 Miyaka!